El color. Elements visuals. Què és el color? A què anomenem color? Probablement si haguéssim de donar una definició sobre el color, hauríem de dir que el color no existeix. Així és, el color per si mateix no existeix. El color és llum. Llum que forma part de l'espectre electromagnètic que podem veure pel dia, gràcies als raigs del sol. No va ser fins 1666, quan Isaac Newton, observant la descomposició de la llum en el cel que formava un arc de Sant Martí, va proposar una teoria. Com pot ser que es formi aquest espectre cromàtic a partir d'un feix de llum? Així que va construir les condicions perquè passés aquesta difracció de la llum en el seu laboratori, mitjançant un prisma de vidre i un feix de llum apuntant directament a ell. Què penseu que va passar? Efectivament, aquest feix de llum es va descompondre en els colors de l'arc de Sant Martí. Vermell, taronja, groc, verd, blau, anyil i violeta. Física. Així doncs, Isaac Newton va demostrar que la llum era la conseqüència d'una ona de longitud i per tant ens podia veure i medir. Des de la freqüència d'ona, el vermell, fins a la freqüència, violeta. Roda de Newton. Si la seva teoria era certa i la llum blanca es podia descompondre en una escala de colors, la inversió del procés també hauria de funcionar com a bona teoria. És a dir, que a partir de la gamma de colors, podíem tornar la llum blanca. Així doncs hi va construir una roda, on va plasmar els colors de l'espectre cromàtic i els enganxar a un motor. Al girar a gran velocitat, va aconseguir que la nostra retina barregés els colors d'una forma additiva donant com a resultat el color blanc. Sensació de color. Quan parlem del color dels objectes, estem parlant de la reflexió d'una determinada longitud d'ona i de l'absorció de la resta en l'objecte. Per exemple, en aquest objecte vermell, la llum incidiria sobre ell i absorbiria totes les longituds d'ona excepte la vermella que la reflectiria cap a l'observador. I així veuríem el color vermell de l'objecte. Mescles additives i subtractives. En l'experiment de la roda de Newton, vam poder observar el principi de les mescles additives. És a dir, els colors es van barrejant i a mesura que ho fan, es van aclarint fins a arribar al blanc. Això és el que passa amb els tubs de llum de colors, les pantalles de televisió, etc. Vermell, violeta i verd són els colors primaris en aquest tipus de mescles. Estem parlant de colors llum i d'aquí el resultat. Una altra cosa és quan parlem de les mescles subtractives, és a dir, a mesura que es van barrejant van sostraient la llum fins a arribar al negre. Aquestes barreges són les de color pigment. Magenta, blau, cian i groc són els primaris. Expressivitat del color. Quan parlem d'expressivitat del color, ens referim a les sensacions que produeixen els colors en nosaltres. Lluny d'entrar en percepcions ultrasensorials i psicològiques, sí que observarem que hi ha una gamma cromàtica, que ens recorda sensacions fredes i altres que ens recorden sensacions càlides. A la banda de les fredes, podem trobar l'escala cromàtica que va de groc al violeta, passant per blau i anyil. Ens recorden herba, gel, cel. Per l'altre costat, des del groc fins al violeta, passant pel magenta i vermell, i tota la gamma de terres i marrons, tenim els colors càlids. Que ens recorden el foc, la terra. Si ens hem adonat, el groc i el violeta es troben els dos en els dos costats. Això és degut a que per ells es parteix el cercle cromàtic i es divideix la seqüència anteriorment anomenada de freds i càlids. Si situem un color groc dins d'una composició freda, es comportarà com a tal. I si per contra el situem en una composició de càlids, es comportarà com un color càlid. Composició. El color es pot estudiar mitjançant tres unitats de mesura. El matís, que es refereix al tipus d'ona electromagnètica. És verd, vermell, taronja, etc. La saturació, que ens parla en termes de color pura mescla amb un altre o d'altres. La lluminositat, que ens parla de la barreja en blanc o negre que conté el color.
I fins aquí el tema d'avui, dedicat al color. Espero que us hagi servit i seguim plasticant.